Sixtus Fort és un altre desconegut, ignorat a propòsit, però en canvi la investigació historiogràfica revela que va ser el primer cirurgià del món que va practicar una laparotomia, si més no, la primera que ha estat documentada. Una laparotomia és una gran incisió a través de la paret de l'abdomen per accedir als òrgans situats a la part inferior del tronc, com l'estómac, el fetge, la melsa, el còlon o la bufeta de l'orina, o a l'aparell reproductor femení. Sixtus Fort era un cirurgià de Barcelona que va viure i va exercir durant la centúria del 1300 i coneixem aquella intervenció pionera a través d'un document notarial de l'any 1357. Segons aquell acte pública, Fort va ser reclamat per un oligarca de Sant Andreu de la Barca anomenat Guillem Arnau. Fort, després d'examinar el malalt, li va dir que era una cosa molt greu, que es moriria si no era operat, i volia que el notari de Martorell aixequés acta eximint-lo de tota responsabilitat. En el seu diari, Sixtus Fort va deixar escrit: «Vaig encomanar-me a Déu i vaig obrir de la manera que es fa, trobant una bosseta plena de vent en un xicotet intestí, i després el vaig envenar i li digué que tornaria un altre dia». Aquesta descripció, sobretot quan diu «de la manera que es fa», apunta que Fort no era el primer cop que practicava aquesta intervenció, però sí que era el primer cop que la documentava. Segons el mateix Fort, l'endemà, quan anava a visitar el seu pacient, li va sortir un home al pas, que el va aconsellar que no s'hi apropés. Segons aquest testimoni, el malalt està molt greu i us volen matar. No sabem si Guillem Arnau sobreviuria o en canvi moriria, però el que sí sabem és que la primera laparotomia de la història es va practicar a Catalunya i el primer cirurgià que la va practicar era català.